Entrem en l'última entrevista d'avui i anem a parlar d'algo molt nostre, com és la nostra mar i el nostre peix, els nostres pescadors, i des d'un punt de vista que per a mi és totalment nou. Jo no havia entrevistat mai a una persona com la que entrevistaré ara, que és un món que sí, que l'has vist per la televisió, l'has vist per molts de llocs, que ho tenim a tots els pobles que tenen port de mar, però mai se mos havia ocorrit que vinguin i que mos expliquen, que mos conten. Tenim aquí a Andrés Albiol, que tota la seva vida ha estat subhastador de peix aquí a la llotja de Vinaròs. Andrés, bon dia. Hola, bon dia. Correcte, subhastador de peix? Sí, efectivament, sí. Ja de menut, com soc fill i net de mariners, pescadors, sempre estava per ahí pel moll i entonces ja veia tot el sistema de formes que se feien, els desembarcs, les subhastes I com surt la idea de ser subhastador? Perquè sent menut ja me va atraure, evidentment, perquè apenes podies, ta mare te portava a buscar el suquet de la barca, que venia mon pare en la barca i jo de xiquet, i després els xiquets anem creixent i al anar creixent ja tu mateixa, quan tenies 7 o 8 o 10 anys, ja baixaves a soles per allí pel moll i ves entrar les barques, passaves el cap al norall, l'amarraves i ajudaves amb el que podies, perquè aquelles caixes d'abans eren molt grosses, de fusta, pesaven 30 quilos, però sempre estaves per allí fent recaets o portant el cante de l'aigua, com se diu en l'argot de bordo. I t'anaves fent grandet, acompanyaves els mariners en el carro del peix a la llotja, on s'esperava per fer la subhasta, el número que tenien d'ordre per subhastar-ho, i te quedaves allí mirant com feien les coses i ja quan tenies 13 i 14 anys ja participaves en allò i ja eres tu el que posava les caixes, el que manejaves, estaves en contacte amb el subhastador i amb l'apuntador i amb els demés gent de treballadors de la lonja en aquell cas, i ja veies com feien les coses i com, evidentment, els oficis, quan t'agraden, s'agafen amb més ganes i se procuren fer bé, a pesar de la dificultat que en un principi té, perquè totes les coses... El que no he entès mai, avui en dia, ja en parlarem, és tot molt informàtic, però antes que era tot de veu, com aclaries quin era el preu final i qui se'l quedava? Sí, bueno, però... Què se subhasta, de més a menys? Se subhastava o se subhasta? Sí, bueno, com totes les coses, s'aprenen i després tu, durant el temps, vas fent les modificacions d'acord amb el temps. En aquell temps, quan jo era petit i mirava les subhastes, subhastaven a robes. I el subhastar robes és una miqueta més complicat per a la gent que no ho entén, perquè al subhastar robes les xifres són diferents, estan fraccionades, per exemple, 240, no? 240 pessetes, per exemple, la roba, i és a 24 el quilo, evidentment, no? I tot això ho tenies que agafar, els arrieros ja ho sabien per mà, i en un principi sí que és difícil, ja que dir-ho, és difícil com molts oficis, no? En tota classe i manera, però a mesura que vas entrant i posant-te i practicant i tal, vas agafant-lo, i si tens il·lusió i t'agrada, encara més, evidentment. I la forma de subhastar, el subhastador tenia, en aquest cas, tot el peix escampat d'una barca davant d'ell. I es començava a subhastar-ho en forma de S, per dir-ho d'alguna forma, no? Caixa a caixa. Caixa a caixa, en forma...
per no perdre's tant ell com els arrieros que compraven i tots els compradors arrieros al voltant. I el subhastador al mig a la banda de baix. I dir el nom de la caixa que anava a subhastar. Per exemple, aquesta caixa de llangostins. El subhastador ja de per si, abans de la subhasta, ja si és una miqueta, sap, més o menys, sap si ha fet bona hora, si és època de llangostins, si no ho és, si aquell dia a les barques ha sentit que n'han agafat poquet o molts, ja te fas una idea. Més o menys ja tens una mica... Tens una idea i ja dius, oi, s'han agafat molts de llangostins, entonces sabràs que si s'han agafat molts, evidentment, el preu no serà molt elevat. I es comences a subhastar. Per exemple, el dia d'ahir, el llangostí s'havia fet, per exemple, a 3.000 pessetes en aquell temps, i n'havia hagut normal. I el dia d'avui s'havia agafat molt de llangostí i, evidentment, si el dia d'ahir se n'havia agafat poquet o justet i anava a 3.000, avui trobo que de 3.000 per avall. Llavors es començaven a subhastar, per exemple... El preu d'ahir, va. Una miqueta més, sempre. Sempre una miqueta més. Que anar ull al marbre. Una miqueta més perquè podia sortir un espontani i quedar-se per una partida que li agradés. Sempre hi ha capritxos, hi havia restaurants, havia gent... Un inciso. Una vegada va haver quan se va casar una de les filles de Marc, el milionari per allí de les Mallorques i tal. Sí, de Blanca Marc. Marc, de les filles o fills, o no sé, va fer un encàrrec a un comprador de Vinaròs, a Juan Polo Molina, el maco que li diem, i li va dir los llangostins. I el subhastador, cada vegada que subhastava... Jo aquell dia no subhastava, encara... Cada vegada que el subhastador subhastava llangostins, el subhastador li tirava per amunt i el comprador, pam, a comprar. Li importava 2 pepinos perquè pagava un multimilionari i volia llangostins de Vinaròs, posau. I aquell dia se van fer, per això dia que sempre hi ha que demanar una miqueta més encara que cregues que no se farà. El preu al final ja farà cap a no hi ha de fer cap. Molt bé, i després el subhastador també té la potestat, per exemple, de si demanava molt, poder baixar en fraccions més grosses. I quan trobes que serà el preu, les fraccions més ajustadetes. Per exemple, diria llangostí, per exemple, que es faria 4.000 pessetes. Per exemple, no me fio, demano 1.000 duros, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, estic a 4.500 peles. I ara ja baixo a pessetes i ja dic 90, 80, 70, 60, 55, 50, 40, 50, 40... Has vist? He fet totes les fraccions que vull i si vull fer a pessetes, també. Ara feia de 10 en 10 pessetes, de 5 en 5, i pots fer de 9, 18, 16... Molt bé. Pots baixar, però això ja és la pràctica i l'immiscuïte. És que és important... A vegades quan se veuen, perquè anaven molt de turistes, molta gent del poble, que anava a veure la subhasta, era pública, avui en dia hi ha les medides de seguretat i la gent, la sanitat mos obligava a tindre el recinte i tal. I molta gent no ho entenia, clar, evidentment, és normal que no ho entengui, perquè el subhastador baixava de moltes formes i maneres, i els compradors, com estaven tot el dia, totes hores, i se'ls quedava la forma de subhastar i compraven perfectament. La forma de comprar d'ells, molts era una senyal, menejava la sella, l'altre, mentre subhastaves, estava mirant el peix i quan li interessava te mirava i ja està. Tu sabies cada un el gesto... I més o menys el subhastador ja sap
per exemple, quan subhasta una caixa de polps, una caixa de... ja sap més o menys els arrieros que el poden fer, aquella partida. Antes, Andrés, hi havia moltes barques, hi havia molt de peix, hi havia molta vida. Ara, avui en dia, això, per desgràcia, de barques n'hi ha poques, de pescadors que veuen queden menys, cada vegada normatives més complicades i més salvatges perquè puguis guanyar-te la vida a la mar. Tu que has viscut tot aquest moviment, què ha passat aquí? Bueno, què ha passat és molt llarg d'explicar, ho simplificarem una miqueta i tal. Ens trasladem, per exemple, als anys 65, quan se va fer, el 63, se va fer un plan experimental a Espanya, a la província de Castelló i la Ràpita. Estàvem tots junts. Entonces el govern va agafar uns biòlegs i, a veure, feu un estudi de la pesca i dieu-nos com poden treballar perquè la pesca sigui sostenible i generacions de després puguen viure i el peix que no s'acabe. Perquè s'anava a pescar a partir dels anys, abans del 63, s'anava a pescar de nit i de dia. Se pescaven 6 dies a la setmana, i de nit i de dia. Una barca d'arrossegament sortia i pescava dia i mig seguit, dia i mig. Tornava, mentre desembarcava el peix, passava migdia, que no és res, migdia, i tornava a sortir. O sigui, a la setmana pescava 6 dies, en dia i mig, dia i mig i dia i mig. I això, evidentment, a veure, per la barca en si, pels motors, pels treballadors, per la intempèrie de nit, pescant, temporals, pluja, tot això. I van fer aquest estudi, el plan experimental. I van estar 5 anys en què els biòlegs van dir: vosaltres pescareu d'esta forma. Pescareu 5 dies a la setmana, 12 hores cada dia, i pescareu a partir dels 50 metres de fons per al mig de la mar. Després tindreu, les malles seran d'aquest tamany. Perquè el menudet se pugui escapar. Molt bé, tinga l'oportunitat de viure, i els motors no passaran, no recordo exacte, de 400 cavalls o una cosa així. Molt bé. I llavors fan aquest plan experimental que va durar 5 anys i el mariner, després tenim les estadístiques, perquè vam començar ja a fer estadístiques i tal, el mariner, el pescador va veure que sí. El primer mes, el segon mes, va estar la cosa justeta, però a partir del mig any el mariner guanyava més diners... Que treballant dia i mig durant 6 dies. Sí, senyor. I, a més, qualitat de vida, perquè una qualitat de vida, només treballar 12 hores al dia, pel mariner, era una qualitat, i un dia menys, dissabte i diumenge festa. Sí. I això, i ho van demostrar. I a la llarga vam anar sumant les estadístiques i s'agafava igual o més peix, perquè, no sé si ho he dit abans, se tenia que guardar 2 mesos de veda. I aquesta veda, els mariners podien canviar a la modalitat de la llum del cerco, la traïnya, que s'agafa aceitó i sardina, podien anar al palangre, podien anar a la sèrcia, a cala tremall, i menys l'arrossegament. I així va haver molta prosperitat. I se va portar durant uns anys, van estar, no sé si recordo, 10 o 12 anys aixines, i el mariner de cine va ser el gran esplendor. Jo he portat vaig fer alguna estadística i per corroborar-ho, no? Per exemple,
Per exemple, quan se va començar, que es va acabar ja el plan experimental, que van dir, ara pesqueu batros i feu això i tindreu. Per exemple, hi havia a Vinaròs 88 barques. Bé, aquestes 88 barques de mariners afiliats a última hora, n'eren 600, més els que anaven eventualment, que no se posaven i tal i qual, per la llum, que venien pagesos i s'embarcaven per anar a l'estiu, tot l'estiu, a partir de Pasqua. A partir de la Pasqua ja se podia pescar la sardina al seitó. I quasi que 1.000 persones. Això, per una població, en aquell temps que Vinaròs devia tindre uns 13 o 14.000 habitants, això, només un sector de la indústria és una barbaritat. Bé, i ens trasladem, com ja dic, i després ja, l'any 71, encara estaven les mateixes barques, les mateixes. Claro, després, les mateixes barques, però la modernitat de les barques, els hidràulics s'anaven posant i coses d'estes, ja va baixar el nombre de treballadors. Va baixar una miqueta, va baixar un 10, un 20% de treballadors. Perquè ja no fa falta gent que tingui l'hidràulic, pam. Molt bé. Antes se xorrava tot a mans i després van vindre els aladors hidràulics. Ja té qui m'ho gastira i ja no fa falta gent. Si n'hi havia 4, doncs en un parell ja la meitat fora. Sobre. Això ha passat a tota la indústria. I l'any 71. Després, ja 10 anys després, ja veiem la decadència. Ja hi ha unes 60 i pico barques. Les captures, en un principi, s'agafaven 2 milions, 3 milions, 4 milions de quilos de peix i després ja veiem a partir de l'any 81, que és quan ja van deixar de fer les vedes. Per què? Doncs no ho sé. No ho sé, perquè... Interessos dels que manen. Van deixar... Sí, des que manen. Avui en dia, què mos queda, Vinaròs? Evidentment, des que manen. Entonces ja va la decadència. La decadència de les embarcacions. Baixem a, segons pesquera, 2 milions de quilos, una altra pesquera, mig milió de quilos, ja anem baixant. L'any 91 ja baixem a 40-55 barques. L'any 91. I en total de quilos ja són 2 milions només. L'any 2001 ja passem a 44 barques. I els quilos, en esta vegada, ens van vindre moltes embarcacions forànies, van vindre d'Andalusia, des de Barbate fins aquí dalt, van vindre moltes, inclús embarcacions de Vilanova i la Geltrú, d'Arenys de Mar, on van vindre per aquí perquè s'agafaven els bancs de seitó i sardina, estaven entre Columbrets i el Delta de l'Ebre, per lo que sigui, pel fitoplàncton, pel sediment de l'Ebre, que evidentment és la font. La font del bon llagostí. Que mos dona la vida en este trosset de... Està clar. I van vindre, i entonces aquella època, però el que és de llum, se van agafar, com dia, només del cerco, 5 milions de quilos, però l'arrossegament, 1 milió només ja. Ja baixem a la meitat de l'arrossegament. L'any 2011, i treballadors, evidentment, ja no plega 200. L'any 2011 ja són 11 barques d'arrastre, 3 de cerco i 16 embarcacions d'arç petit, de trasmallers i tal. I les captures ja, arrossegament 800.000 quilos, el cerco, la llum, 1 milió, i els arcs petits estos, 200.000 quilos. I ens trasladem al 2021, i al 2021 ja són 7 barques d'arrossegament, 2 de la llum,
i 15 d'arç petit. I els quilos, en total, no recordo mal, 1.100.000 quilos, o sigui, la meitat. O sigui, que podem dir que una cosa que anava molt bé als anys 70, Sí, 70-80, que estava més o menys ben organitzat, li peguen los que manen una sèrie de canvis i normatives i es carreguen el sector. sí, donen libre albedrío perquè bé les comunitats, bé els ports, puguen ells dir les seues regles quan faran les vedes, dir els fons per on treballaran, i, clar, això els peixos no en tenen ni de fronteres, Exacte. ni de vedes a la carta, Ni res del món. ni ells tenen uns cicles biològics dins per la seva natura I ja que regeix no pel vulguis sol, canviar. per la lluna i per tal, i ells, i això, doncs, què ocorreix? Que mos mengem, com diuen els americans, los tacs, que els tacs total máximo admisible de capturas, tacs. Entonces tu, la massa reproductora, si tu la seguissis mantenent, per exemple, hi ha 1 milió de tones de massa reproductora i això reprodueix 2 o 3 milions de tones. Tu agafes aquests 2 o 3 milions, però aquella deixa-la. Exacte. I sempre tindràs els 2 o 3 milions. Quan tu en aquella, si agafes les 2 o 3 i una mica d'allí, te'n passes, anirà reduint, ja no produirà les 2 o 3. I mos ho carregarem. I així n'ha passat. Així hem desequilibrat. Ja, Andrés, per anar acabant, perquè estic fora de temps, només com a curiositat, en aquest disbarat d'anys, quants de peixos raros has vist? Sí, peixos raros, doncs prous. Allò que... I què és este bitxo? Sí. T'has trobat en algun peix que dius... Què és això? D'on ha sortit això? Sí, una vegada van agafar una embarcació, va agafar un tauró molt gran, que pesava un parell de tones, que és el tauró peregrí, també dit en castellà cardenal, pet durmiente, bueno, que és un tauró que menja plàncton, no té dents, menja plàncton, o sigui, és inofensiu. Vale. I este tauró portava adherit com uns peixos, així, pareixien anguiles, però en boca de ventosa. Sí, sí. I la gent, ui, què és això? Ui, què és això? I tot raro. Però jo, com havia vist llibres i coses d'estes, jo ja sabia el que era. I era una lamprea, que això al nord se n'agafen moltes de lamprees, és com una anguila. Sí, sí. I són molt cares. I és un peix molt prehistòric que les seues carns està entre la carn d'en terra i la carn de la mar. I seguisen la seva sang. O sigui, i va molt car, va caríssim. I ho van fer, ho vaig dir als mariners, i mos van fer un ranxo per tots, perquè n'hi havia 7 o 8 com el meu braç, i vam xalar com a cossacos. I altres peixos, sempre hi ha algun peix, com per exemple el peix globo, se n'agafen alguns, perquè evidentment a l'obrir el canal, però transmiteix de l'Índic les aigües de Suez. El canal de Suez va entrant... Entren microorganismes que alguns fructifiquen, els ovets se fan grossos i surt el peix globo. I n'he menjat, hem agafat amics i l'hem guisat. Alguns, sí. Doncs molt bé, Andrés. Ha estat tot un plaer poder parlar amb tu i explicar-nos una miqueta la vida de la subhasta de peix i una miqueta explicar també la riquesa que tenim aquí i com unes males decisions polítiques, diria jo, han fet que un sector tan important i que estava ben regulat se me'n vagi a fer punyetes, així de clar. Pues sí. Andrés d'Albiol, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí a la nostra gent i explicar una miqueta el que la gent no coneixem ni no sabem. Bé, doncs, un plaer.